I estan pendents de les passes que pot fer el govern després que ahir el ministre Montoro digués a la presidenta Francina Armengol que ha de complir la llei amb motiu de l'incompliment de l'objectiu de dèficit. Montserrat Vallribera, bon dia. Acatarà l'executiu l'ordre de Madrid? Avui mateix el govern ha enviat al Ministeri d'Hisenda una nova versió del pla d'ajustament que ara va presentar fa menys d'un mes. Ho fa 24 hores després de la reunió mantinguda entre la presidenta del govern, Francine Armengol, i el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro. En el document enviat avui no hi ha cap retall ni bloqueig de partides pressupostàries. El canvi, la modificació, seria la consignació de 80 milions d'euros del conveni de carreteres. D'aquesta manera, l'executiu d'Armengol espera que el el Ministeri d'Hisenda aprovi el pla d'ajustament i desbloquegi els 257 milions d'euros del fons de liquiditat autonòmica del primer trimestre de l'any. No va haver més recortes, que este govern, primer perquè este govern ha complit. Este govern ha complit con els 600 objectius que s'havia plantejat, per tant no és un govern que incumple, que que sinó que cumple, i el que incumple és el Ministeri. es el que ha incumplido sus objetivos, es el que ha pasado más eh, parte de las comunidades autónomas, se ha reservado una parte mayor y, ha, y ahora en funciones y prácticamente en este tiempo de descuento en el que se encuentra el ministro, realiza, realiza estas manifestaciones. Estamos en desventaja con otras comunidades y que tenemos un coste que no nuestra insularidad y que para que las empresas puedan ser competitivas y podamos aumentar este IBE per cápita y el bienestar de los ciudadanos pues necesitamos una mayor financiación. La Conselleria d'Hisenda també ha confirmat que els serveis jurídics de la comunitat autònoma han trobat motius per recórrer per via judicial les mesures imposades pel ministre d'Hisenda Cristóbal Montoro, una acció que ara per ara l'executiu no descarta.